Vull que sappieu que som el poble degà de tot l'estat espanyol en dedicar-li a aquest fruit un reconeixement a les seues qualitats. Any darrere any donem a conèixer l'exquisitesa que li donen al producte unes condicions climatològiques adients i les mans i el saber fer de la nostra gent. Amics meus, esteu a Serra, al cor de la Calderona, on l'òbvia del mar banya les arrels de les muntanyes del nostre poble, on la brisa es cola per les valls serpentejant entre cingles i quebrantaes, fins a arribar a les nostres cases. Ací, on esteu, ens impregna la brisa del Mediterrani, que s'agafa a les roques dels rebalsadors, i encara que modestes, des d'estes altures i des dels cims propers de la Gorrissa, el Cierro i a dalt del Pic, no només es respira i s'intuïx el mar, sinó que s'albira en els dies clars el litoral valencià de cap a peus.